Avui diumenge 5 de febrer arriba de nou a Valldoreix la programació continuada que des de fa 18 anys organitza el grup de teatre Espiral. I per donar el tret de sortida, aquesta edició del 2012, l'obra escollida és Beckenbauer, del dramaturg vilafranquí Jordi Casasnovas. Ho has vist això, Joan? Ho has vist? Com ho he imaginat jo? Perquè em va parir sí que ho he vist, sí. I què hem de fer? Eh? Què hem de fer, Joan? Què hem de fer? A mi no m'ho expliquis, tu. És la teva dona la que ha sortit dient que té un amant. Es tracta d'una comèdia al voltant de la pèrdua de l'autoestima de dos homes davant del que creuen que és un alliberament excessiu de la dona. Una història que li va valdre a Casasnovas el Premi Ciutat d'Alcoi l'any 2005. Tota la vida per davant, com si fossin fotografies, una per una, molta pressa, molta pressa, molta pressa, molta pressa. Què vols dir? Què vols dir? Com quan et mors? Què? Diuen que quan ets a punt de morir-te et passa tota la vida per davant dels ulls. L'obra va a càrrec del grup teatral Coliseu de Sant Vicenç de Castellet, de més de 20 anys d'història i que ha recorregut ja molts punts de la geografia catalana. Analitzar la teva ràbia, però... No, no, és que és molt fort, eh? Molt, molt, molt. Mira, saps què et dic? Tinc ganes de fer una cosa. Què tens ganes de fer, saps? Tinc ganes de patar sol una vegada. Doncs fota-li, home! I foto, eh? Fota-li! I foto, eh? Vença amb el fitó. I foto, eh? Vença amb la teva dona i el fitó, no? Amb aquesta obra marquen l'inici de la 18a programació continuada que organitza, com sempre, el grup de teatre Espiral. Aquesta temporada, aquesta programació continuada que comença avui, el primer diumenge de febrer i que durarà fins al primer diumenge de juny i que cada mes, a les 7 de la tarda, cada primer diumenge, tindrem una obra de teatre. Avui comencem amb un grup de fora. Ens agrada molt començar amb un grup de fora. A més, aquest grup, que és Coliseu, que ja ha vingut 3 o 4 vegades i que sempre ens ho fa passar molt bé. Jo és que us volia explicar una coseta que ha passat. Us volia modificar una coseta que ha passat. Com? Si és pel cas dels homes? Què? Embaràs psicològic? No, escolti'm. No, escolti, és que si no em deixa parlar, no li dic. Ah, em vol deixar parlar, sisplau. Deixa'm parlar, sisplau. Miri. Em segresta la Patrícia, apa! Hi haurà teatre, per tant, cada primer diumenge de mes, a les 7 de la tarda i fins al 3 de juny.